Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. El passat dia 1 de març, l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, posava en marxa una forma de comunicació directa amb el ciutadà, missatges de WhatsApp, un servei que després d'un mes en funcionament i d'haver rebut un centenar de missatges, el mateix alcalde Llorca ens fa una primera valoració. Bueno, el balanç és molt positiu. Hem tingut al voltant de 100 WhatsApps que ens han enviat múltiples temes, no? Aquesta forma de comunicació directa amb l'alcalde serveix, sobretot, per poder actuar de forma immediata. Sobretot, el més important és la capacitat de respondre de forma immediata i, sobretot, la capacitat de solucionar els problemes que ens plantegen a través d'aquest mitjà. Un exemple va ser el de l'Àngel Guimerà, amb el qual doncs, va haver una retenció d'aigua amb els patis i nosaltres de forma immediata ens vam rebre les fotos i els WhatsApps d'un grup de pares i immediatament ens vam posar en contacte amb la Direcció General de Serveis Territorials d'Educació i van enviar ells un tècnic, nosaltres vam enviar unes bombes per retirar l'aigua. Però també s'han rebut missatges curiosos. Que ens va enviar un WhatsApp només per dir-nos que volia assegurar-se de que funcionava i que molt bé, no? O peticions que no pertanyen a l'àmbit competencial municipal. I un altre que ens demanen la baixada dels medicaments. Evidentment, nosaltres voldríem baixar els medicaments, però no és una competència nostra. Un funcionament directe. Una vegada arriba el missatge al WhatsApp de l'alcalde, ell mateix el deriva al departament corresponent perquè es prenguin les mesures adients per poder així donar resposta al ciutadà que l'ha enviat.